Moltes gràcies, senyor president. Home, després de veure l'aplauso i de la seva nula intervenció de baix tant nivell, sí que els polítics són un problema per a la ciutadania, després de veure el que acabem de veure. Un autèntic problema. Perquè, escolta, qui li assessora a vostè? Qui li assessora? Perquè vostè ha estat un poc sort de lo que li hem plantejat. Vostè ha contestat el que li ha donat la gana i ha dit un tall de tonteries que no mos les mereixem. Per això... Políticament parlant. Bueno, anem a veure. Diu vostè que és municipalista. Home, vostè en el seu ajuntament entrega les factures de lo que s'ha gastat? Sí o no? A l'oposició? Entrega les factures? Pues així el que té que fer és apretar un botó i donar les factures de totes les despeses i totes les gastos que s'han fet a totes les empreses de les trames corruptes. És tan senzill com això. Document de proveïdors, el 347, apretar el botó i donar-me les factures. Demà i les tornarem a demanar formalment, perquè el que ha passat fins ara és que no donaven cap informació. I escolta, tenen sentències del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana que els obliga a contestar i vostès han recurrit. Va a vostè, si és investit president de la Generalitat, a retirar aquest recurs a la sentència del Tribunal Superior de Justícia, sí o no? Perquè tot el que ens puga dir així de les seues fantasies és una cosa, la realitat és una altra. Me diu que he vingut en un tot tertuliano. Home, si tertulianos són els falangistes valerosos que en diners públics s'han contratat vostès en Canal 9, la Isabel Durán, el Rojo Eixe i tota esta penya que després anaven a entrevistar-se en el senyor Camps i tenien enllaç per entrar en Intereconomia. Però si és que vostès han col·locat dins de l'administració pública valenciana a una colla de tertulianos que són uns falangistes. Què me diu de tertulianos? Por favor, respete a les persones que no s'encuentren en la sala i cíñase usted al tema. Continuem. Li he dit que té tota la legitimitat, però que vostè és un president dèbil perquè l'ha imposat el dit de Mariano Rajoy, el líder del seu partit, de Madrid l'han imposat. I així s'han enterat molta gent per la premsa. I no s'ha hagut d'ajuar fins a última hora, senyor Fabra. Això és aixina. No sabem si li va proposar el senyor Rajoy a l'alcaldessa Rita Barberà. La que ja tenia cara de presidenta era la senyora doña Paula Sánchez de León. El govern que tenim està interí i va fer un nou govern. Això és molt seriós. És el canvi de president de la Generalitat. I clar, tot això ho han provocat vostès i les seues polítiques. No mos claven en el mateix sac. No mos claven en el mateix sac. Diu que jo m'oblidé del turisme, però mira, el que no m'oblides és de la ceràmica de Castelló, que per culpa de les seues polítiques estan passant una situació dificilíssima i vostè no ha dit res d'un sector estratègic per a la nostra economia. Però el que no mos ha dit vostè és que tot això que vol fer, de tot això que vol fer, on estan els 450 milions? On estan? D'aquest pla d'austeritat, que fa un mes eren 1.150 milions i ara són 700 milions. On estan? Aixos 450 milions, on estan? Perquè 450 milions, què són? Al voltant de 75.000 milions de les antigues pessetes? Són molts diners. S'han perdut en un mes. Clar, en quin rigor ens parla vostè? De l'austeritat, de no sé què. Però, home, ha fet bo a Camps en esta sessió d'investidura. Aquí va dir 1.150 i vostè 700. On s'ha quedat els 450 milions? Mos ho pot explicar? Mos pot donar alguna dada? Perquè ara són menys de lo que eren. Ha tingut test vostè d'analitzar algun dato? Li han passat els seus assessors? O ha segut que els assessors li han volgut vostè donar alguns datos que no eren del tot bons per a deixar-lo en ridícul? No ho sé. Expliquem-ho això i no perdem el temps, com vostè diu, que no volem perdre el temps en debats caducos. Efectivament, jo no vull perdre el temps en debats caducos. Però la lluita per la democràcia i la regeneració democràtica no és un debat caduc. I vostès danyen la democràcia en l'ús privatiu que fan de mitjans de comunicació públics, és danyar la democràcia. Si vostès enxufen en l'administració pública valenciana a persones del Partit Popular una simple entrevista, és plenar l'administració de clientelisme. Si vostès només paguen a alguns, Orange Market va cobrar en temps i forma, mira per on, estan danyant la democràcia. Per això jo li faig una nova proposta, perquè no m'ha contestat a les propostes. Per què no constituïm una oficina antifrau? És una recomanació de Nacions Unides per a lluitar contra la corrupció, senyories, que tinga caràcter previ, perquè recollir les factures que li donen només la sindicatura de greuges
de comptes, perdó, és molt poca cosa. Una recomanació de la Convenció de Nacions Unides contra la Corrupció és constituir òrgans que en caràcter previ supervisen l'acció dels governants. I se parla d'oficines antifraus. Algunes comunitats autònomes ja les han posat en marxa. Està disposat vostè a regenerar la democràcia amb elements preventius per evitar tot el que ens ha passat en el passat? Perquè vostè té un equip, té una alineació d'imputats. Ja sé que vostè és del Real Madrid, però, escolta, la seva alineació és molt gran. I escolta, presumpció d'innocència a totes les persones, però ens podríem posar d'acord que aquelles persones als quals se'ls obri un jutge oral per decisió judicial tenen que ser apartats de la vida pública per responsabilitat i perquè estem en política no per a servir-nos, sinó per a servir als ciutadans. Ens podem posar d'acord en això? Jo estic disposat a posar-me d'acord en aquest tema. Vostè diu el condenat, posem-nos d'acord. Jo dic aquells que se'ls obri un jutge oral. Un jutge oral. Regenerem la democràcia i que els ciutadans no perceben els polítics com un problema. Però no mos posa tots en el mateix sac. No mos posa tots en el mateix sac, senyor Fabra. Entre altres coses, sap per què? Perquè vostè ha dit així coses que no són tolerables. Ha dit que la deuda és inversió. Tenim 17.000 milions de deute, a banda de les factures sense pagar. Aproximadament, seria bo que ho sapiguem. I diu que deute és inversió. Els 1.300 milions d'euros que deu Canal 9 són inversió. Són inversió. O el que ens va costar la visita del Papa en retransmissió televisiva dels 15 milions d'euros, això és inversió. I podíem posar tota una retafila de les, segons vostès, inversions. Per què devem esta barbarita de diners? Diuen que per la mala finançació, culpa seua per no haver fet més deures quan tocava, però després per un govern malgastador de recursos públics, de fer infraestructures d'aeroports per a passejar, per exemple, infraestructures que no estan meditades, que no estan pensades, se ho han gastat en juerga, se ho han gastat en saraos, i això és deute, i un deute que després ha de pagar el ciutadà en les teues tasses i impostos, com li he dit abans, les tasses universitàries que són exageradíssimes. Però després d'un tall de coses que no s'aguanten. Vostè, no sé si sap, que l'economia valenciana té una bomba de rellotgeria, que és per la seva dinàmica de país. Per cert, s'haurien de llegir bé la sentència del Tribunal de Luxemburg, i això és la millor, perquè no se l'han llegida. Estan pendents de tramitació 200 milions de metres quadrats al nostre territori. 200 milions de metres de país. Que si ara tramiten alguno d'aixòs païs, afonen el promotor d'aixè païs, perquè el model és tan insostenible que aixòs 200 milions de metres quadrats són el capital de tota aquella gent que va invertir en això, que això és la llosa de l'economia valenciana. Vostè és que no té ni idea. Mire si no té ni idea que vostè, com a responsable polític del Pla General d'Ordenació Urbana de Castelló, li ho van tombar al Tribunal Superior de Justícia. Jo és que no soc polític professional com vostè. Jo no soc polític professional. Vostè està en política des de tota la vida. Jo estic en política en aquest cas circumstancialment. Jo soc empresari. I veig tot això, i veig tot el que ens diuen. Sí, sí, estic de forma circumstancial, no se creguen. El que veig és que vostè, n'hi ha professionals de la política, però que tenien que ser més rigorosos en el que diuen. Més rigorosos. Senyor Fabra, les caixes d'ahorros i la independència, però si ja no tenim caixes d'ahorros, no s'ha enterat vostè que molt les han furtat? Mira, Bankia, el color verd extraterrestre del senyor Alarte. Volen furtar, ja no tenim, ja no tenim. I la CAM, si no actuem, se'n va fora, també. Va fora. Així és que li dic, fins i tot, si feren un govern responsable, faríem el possible per a que empresaris valencians, per a aconseguir que el Banc de València se quedara en el nostre territori. Això sí que seria una bona acció. I per cert, la Caixa Rural de Castelló s'ha incorporat a Cajamar perquè no n'hi ha govern, perquè no n'hi ha lideratge, perquè no se pensa en la nostra economia. Cajamar, un grup d'Almeria, ha xuplat, ha absorbit a la Caixa Rural de Castelló quan hi ha un grup de caixes rurals del Mediterrani que podia fer, podia parar un poc la tragèdia que la qual ens han portat. Mire, li he plantejat propostes, li he plantejat aspectes importants per a millorar la nostra situació,
Pero usted continúa en el discurso del autobombo y no entiende la realidad del seu predecesor. No es poden permitir continuar como estaban. Els seus consensos son los consensos, que se han de basar sobre la realidad y propuestas concretas. No contra nosotros para continuar dañando la democracia y para continuar dañando al nuestro sector productivo. El nuestro es un programa alternativo al que vostès plantegen. Muchas gracias, señor Morera. Per al torn de réplica té la paraula el candidat a presidència de la Generalitat, señor Alberto Fabra.